Telefònica us ofereix aquest espai. Som una empresa que ens diem Pont de Carós i ens dediquem a la construcció amb salts a viu. Nosaltres l'any 2004 vam decidir presentar-nos a un concurs que s'havia convocat aquí a la comarca, espai de 3.000 metres quadrats. Vam decidir adequar tot aquest espai natures vives amb salze i vímet. El vímet és el que s'havia utilitzat sempre en la cistelleria. Aquests elements estan plantats a terra i són vius i verds. I un dels objectius és aportar verd a les zones urbanes i de forma diferent al que habitualment ja coneixem, com és la gespa o les plantes. En aquests moments estem col·laborant amb el despatx de Mirall Sterli Abue de Barcelona en la construcció del pavelló en la propera exposició internacional que serà el 2010 a Xangai. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.